posem a disposició de la joventut, el col·lectiu 639 i tots els joves de Begues, aquest espai modern, funcional, i un espai doncs, que el que pretén és que sigui exclusiu per ells, però a més amb tota aquesta zona externa de la que també en podran gaudir, aquesta zona de taules i cadires i la zona del futbito, creiem que estaran força bé i desitgem que s'ho facin del seu agrat. La veritat que estem molt contents i contentes perquè no ens ho esperàvem, o sigui, no havíem vist encara les instal·lacions i avui ha sigut entrar, veure-les tots junts i la veritat que molt contents de tenir això nosaltres. La ubicació, els mobles, la distribució ho han fet tot ells, però clar, no s'ho imaginaven una vegada acabat i molt contents. La veritat és que valoren molt l'espai, estar aquí al costat de la zona esportiva, al costat de la natura. Està molt ben ubicat perquè aquí tenim la muntanya al costat, tenim, a part de que tenim la piscina aquí, obrir la porta i tenim la piscina, que és brutal. Estem una mica aïllats, entre cometes, que podem fer una mica de soroll si volem i no sé, que està molt guai. Va ser una decisió dels joves i va ser doncs, perquè l'entitat que farà ús d'aquest espai és el 639, el 639 és diguem, el prefix del telèfon fixe de Begues i d'aquí va sortir el fixo, deien que la gent gran sempre deia et truco des del fixo i al final s'ha doncs, quedat així, li han canviat la O per la U per fer-ho més nostre i així ha quedat. Aviam, volem organitzar moltes coses, ara estem parlant de què podríem fer i també alguna festeta, no sé, i ara avui tenim macarronada, o sigui que tenim moltes coses pensades. Els joves de Begues sempre han tingut un espai que han compartit amb altres entitats, perquè recentment tenien el Cactus, anteriorment tenien l'Hostal del Bosc i més enrere ens podem trobar a la sala annexa. Per tant, sempre hi ha hagut espais pels joves, però compartits. Ara aquest serà en exclusiu per ells i des de l'equip de govern seguim treballant amb un futur casal pels joves, el terreny, que ja més o menys tenim idea d'on pot ser, i hem de treballar per un avantprojecte i per un projecte i per trobar el finançament d'aquest futur casal. Per tant, pensant en el present i pensant en el futur. Bueno.